Des d'una òptica actual, un dels temes més controvertits de la filosofia d'Aristòtil és la seva teorització sobre l'esclavitud. Per entendre bé què va dir Aristòtil sobre els esclaus, cal fer referència al context històric, social i polític. En primer lloc, hem de tenir en compte que l'esclavitud era un fenomen estructural i omnipresent dins del món grec i molt especialment a Atenes. De fet, en aquesta polis era un pilar econòmic. L'esclavitud era tan comuna que s'estima que, a l'època d'Aristòtil, aproximadament un 30% de la població eren esclaus. D'on provenien? La majoria provenien de captures de guerra o dels mercats d'esclaus, tot i que també n'hi havia que simplement eren descendents d'esclaus. Què feien? Sobretot tenien funcions domèstiques i agrícoles. Alguns gestionaven negocis dels seus amos, altres eren considerats esclaus públics, amb feines de gestió i administració de la polis. I finalment també n'hi havia que treballaven a les mines, que eren els que tenien les condicions més dures. Tenien drets? En principi no gaires. N'hi havia alguns que podien comprar la seva llibertat, però en general eren considerats propietats dels seus amos. Això sí, un amo podia ser denunciat per un altre ciutadà si maltractava en excés els seus esclaus. La qüestió és que l'esclavitud era un fenomen tan generalitzat i interioritzat que, de fet, la major part d'autors antics o bé no en parlen o només la mencionen de passada. Que tinguem constància, Aristòtil va ser el primer a considerar que valia la pena reflexionar sobre aquest tema. On desenvolupa més les seves idees és en el primer llibre de la Política. Aquí podem veure que tracta l'esclavitud des de 3 aspectes: la funció dels esclaus, la seva relació amb els amos i la seva naturalesa. Tots aquests aspectes, que per separat poden semblar arbitraris, tenen més sentit en el conjunt del seu pensament. Anem a veure-ho. Aristòtil parteix de la base que l'home, que és un animal gregari, només pot sentir-se realitzat en la col·lectivitat, i la polis és la culminació del procés de socialització dels homes. La polis és, en aquest sentit, més important que l'individu i altres tipus de comunitats naturals, com la família. Ara, és dins la descripció de l'administració de la família on situa la figura de l'esclau. L'esclau és propietat del senyor i Aristòtil el descriu com un instrument animat per l'acció. Com que és animat, és previ i més important que els altres instruments no animats. Aquí curiosament especifica que si els altres instruments, seguint ordres o preveient-les, poguessin dur a terme la seva feina de forma autònoma, no es necessitarien esclaus. No deixa de ser sorprenent que allò que Aristòtil probablement va pensar com una reducció a l'absurd, instruments que es mouen com si tinguessin ànima, apunti, sense voler, a la nostra realitat tecnològica. En tot cas, el que interessa a Aristòtil és parlar de l'esclau com a instrument i com a propietat, i això ens porta a analitzar la relació amo i esclau. Els esclaus formen part de la família, i dins d'aquestes produeixen 3 tipus de relacions: la de marit i muller, la de pares i fills, i la de senyor i esclau. Aristòtil ens dirà que entre l'amo i l'esclau hi ha una relació de possessió. L'esclau és part del seu amo, ja que depèn completament del seu amo. Per això, el senyor és senyor de l'esclau i no depèn d'ell, mentre que l'esclau sí que depèn enterament del senyor, com un braç que depèn de tot el cos. Aquí Aristòtil infantilitza l'esclau, considera que depèn completament del seu amo, que no és autònom perquè, com veurem més endavant, segons ell, no té el coneixement ni la capacitat d'entendre com va el món. Cal dir que aquesta visió jeràrquica ha estat molt qüestionada al llarg de la història. El contrast més gran el trobem en Hegel, amb la seva anàlisi de la dialèctica entre l'amo i l'esclau. Per ell, la relació entre amo i esclau té 2 cares. En un primer moment, l'amo és més autònom i dominant, i l'esclau està sotmès a l'amo. Però l'esclau, en treballar la natura, es forma a si mateix
i en fer això adquireix coneixement i consciència de la seva pròpia autonomia, fet que inverteix la relació de poder. Ara és l'esclau qui és més lliure i més autònom, mentre que l'amo esdevé un ésser passiu i dependent. Hegel també insereix aquesta relació dialèctica dins del seu sistema filosòfic. Forma part del procés pel qual la consciència humana arriba a reconèixer-se com a consciència de si mateixa. Ara, l'interessant del seu anàlisi i el contrapunt respecte a les idees d'Aristòtil és precisament aquest aspecte que de fet és traslladable a qualsevol relació de poder o explotació. Realment, es pot dir que l'amo és autònom quan depèn de l'esclau pel que fa a les tasques domèstiques? De quin tipus d'autonomia parlava Aristòtil quan defensava les seves idees? Per entendre-ho, hem de revisar la seva noció d'ésser humà. Aristòtil ens diu que l'home és un animal racional, és a dir, un ésser dotat de raó. Però la raó és una facultat que es troba desigualment repartida entre els homes. La raó té dues parts, una amb capacitat de conèixer i deliberar sobre la veritat i l'altra que pot escoltar i executar. L'esclau té la segona, però no la primera. Té prou capacitat per reconèixer la raó i entendre ordres, però no la posseeix en un grau que li permeti autodeterminar-se, prendre decisions autònomes o participar de la vida política. Així, hi ha éssers que neixen per manar i altres per obeir. Aquests últims són els esclaus per naturalesa. Aristòtil concretament associava aquesta inferioritat natural amb els pobles bàrbars, és a dir, no grecs. Considerava que els grecs posseïen una combinació equilibrada de raó i coratge, mentre que els altres pobles tenien un excés o un defecte d'aquestes qualitats, fet que els predisposava a ser dominats. Amb tot, cal dir que Aristòtil també s'ocupa d'assenyalar que, tot i que hi ha esclaus per naturalesa, no tota l'esclavitud és legítima, i de fet, l'esclavitud legal gairebé mai ho és. Segons ell, una llei humana no és una llei natural, i la llei que diu que els vençuts en guerra són propietats dels vencedors no és legítima. La prova d'això és que els esclaus per natura conviuen tranquil·lament amb els seus amos, mentre que els que són forçats a l'esclavitud per llei es revolten. En aquesta distinció, segurament Aristòtil tenia present que el seu propi mestre, Plató, havia estat víctima d'aquest sistema quan va tornar d'un dels seus viatges a Sicília. En qualsevol cas, per què va defensar Aristòtil aquestes idees i quin sentit tenien dins del seu pensament? Aquí intervenen diferents factors. Com hem dit, l'esclavitud en aquell temps no era una qüestió marginal, sinó una institució fonamental dins del sistema econòmic. Sense esclaus no funcionava res. A partir d'això, Aristòtil insereix la teoria de l'esclavitud natural com un element més dins del seu sistema filosòfic. Aristòtil pensa el món i la societat en clau teleològica i jeràrquica. Tot i tothom té una finalitat, un destí, un lloc adequat dins de l'ordre natural. La polis, en tant que comunitat més important, és un cos viu on tots tenen papers naturals i cada part ha de complir la seva funció. Els ciutadans són zoons politikons, animals polítics que realitzen la seva finalitat participant activament en la vida política de la ciutat. Els esclaus tenen el telos de servir i són la part subordinada. La subordinació no és vista com una injustícia. Al contrari, l'harmonia de la ciutat depèn de que cadascú faci el seu paper i complir aquest ordre beneficia a tots. Als amos els és útil perquè els allibera de tasques per les quals no estan fets. I pels esclaus també és útil perquè aquesta subordinació els allibera de prendre decisions que els sobrepassen. En la seva voluntat de teoritzar tot això, també va criticar l'ordre social existent, introduint la distinció entre el que ell considerava l'esclavitud legítima i l'arbitrària. Tanmateix, en fer això, la seva justificació també grinyola. Quins són exactament els esclaus per naturalesa? Si, com diu Aristòtil, n'hi ha que neixen per ser dominats i d'altres per manar, com es determina això a la pràctica?
La major part d'esclaus provenien de captures de guerra i molts d'ells eren anomenats bàrbars. Aquests eren els esclaus naturals o els esclaus legals i, per tant, il·legítims? O potser per Aristòtil l'esclavitud legal només era injusta quan era aplicada a grecs com Plató? En el marc de les crítiques modernes, és evident que bona part de la teoria de l'esclau per naturalesa s'edifica sobre un prejudici cultural, el de la suposada superioritat natural dels grecs. Però aquesta és una crítica feta des de fora. L'interessant és que la pròpia teoria presenta algunes tensions internes que ens poden fer pensar que Aristòtil potser era, en part, conscient dels problemes que comportava. Qui sap si Aristòtil hagués portat tota aquesta reflexió una mica més lluny, potser hauria arribat a la conclusió de Rousseau? Si hi ha esclaus per naturalesa, és perquè n'hi ha hagut contra naturalesa. La força feu els primers esclaus, la seva covardia els ha perpetuat. I amb això hem acabat l'explicació sobre Aristòtil i l'esclavitud.